símbol de la Tarraconensis, i general Publio Licinius Galba va sol·licitar a la plebe de la vila de Blanda la donatatio denariae o lliurament voluntari d'alguna moneda sobrant per tal que els manalles legionàries júniores, orgull de la nova lleva i sang romana, procedeixin amb les seves guardioles a recollir tan preciat donatiu que serà destinat per pal·liar la pandèmia de l'ictus i les lesions medulars i cerebrals traumàtiques que alteren la vida quotidiana de molts dels nostres conciutadans. Per mostrar l'agraïment de tan rumà gest, he ordenat a la quinta maquenòvica legió i els seus júniores a una desfilada per la vostra vila conquerida. Signat per l'emperador Tiberi i el senat del poble de Roma, sabatum decum et december anni 774 a Turbe condita Roma.